Adversaris per la tuerca, 2011. Una abraçada a totes les acampades anticapitalistes. Salut. Ni la sensació d'estar canviant la història d'alguns, ni l'escepticisme d'altres puristes, no uns per entusiastes, els altres per no veure que la indignació arriba sobtada i tronca les apostes. L'esquerra líquida acampa, còmoda, inconcreta, difusa i per això innocua i s'estampa. L'esquerra sòlida no pot anar amb l'anti-During a la mà, però tampoc rajar des de casa fent la pua, molt ingenu pobre que es fa dia polític. Mentre crida les consignes de l'esquerra, molta barra en assemblees llargues de collons és típic. La fòbia, assumir contradiccions del cínic Pascual Serrano i Manuel Delgado la claven sempre a Tom Negri, predicant amb l'exemple. Jo, el 2001 Argentina s'incendiava, una plaga placada, un discurs massa simple. Calen nous models però no partir de zero, calen lideratges que no manipular-ho, calen ensorrar mites com pensar que assemblees de 15.000 persones podran enderrocar-ho. L'escriptura ponderada i el seu tempo, la ponència i votació reflexionada, ho sento. Sovint no és efectista com la massa furiosa, però quan cau la nit segur que il·lumina alguna cosa. I com ho muestra un botón, mira Bildu, com ho muestra un botón, man. Mira Venezuela i com ho muestra un botón, mira les CAP i les CUP i les assemblees del barri. Que et caguin a la cara, que et pixin a la boca, la banca, la pseudopolítica i la coca. Toca el que toca, apretar-se el cinturó, riure amb el bufó i votar en aquesta operació en triomfó. 22M i canvi d'alcalde, un violador que arrenca faldes a l'FMI. Diuen que la vida és així, a la merda, el que ha costat sang aconseguir. A Madrid la xispa i barna l'espurna, la penya es crispa i pren plaça Catalunya. Democràcia superficial contra profunda, se sent la pudor dels seus vots en una urna. Bla bla bla, des del patriotisme ranci, hey, no defenso l'Spanish Revolution, que ningú s'ho pensi, però veig gent normal que parla de política i que trenca el silenci. Dispensi, no necessitem les seves cúpules, han perdut el nord de seves brújoles. Quanta democràcia aguanta la rutina? Quants demòcrates haurien de tastar la guillotina? Bildu fa saltar l'adrenalina, la CUP camina fent feineta de formiga, la UEMA no ho arribes, la gent de Gramenet, el cop a Ripollet, presentant alternatives, cadascú al seu bando i nosaltres al nostre. Assemblea de barri amb el foc de la proposta, cau el socialdemòcrata i torna a la dreta, torna en temps de carrer, torna en temps de guerra.